Com experimentar la divinitat, Déu, l'energia, l'essència, la totalitat que som, digue-ho com vulguis, aquí i ara. Aquest és el tema del taller que impartiré, un taller pràctic online que vol acompanyar-te durant 3 setmanes. L'impartiré juntament amb 2 persones que han estat monjos durant més de 15 anys. Són persones que tenen una espiritualitat profunda, serena, oberta. Mira, si aquest tema t'interessa, a la meva pàgina web, a danielgavarro.com o danielgavarro.cat, pots trobar tota la informació. Veuràs que és un taller que es fa online, en directe, però que les classes queden enregistrades. Així que si no pots venir en directe, les pots seguir a posteriori. També veuràs que hi ha un espai de dubtes, de preguntes. T'animo a que vagis a danielgavarro.com o danielgavarro.cat i vegis la informació d'aquest curs si realment vols viure la divinitat aquí i ara. Per cert, aquest curs l'impartiré, he dit, amb aquests 2 monjos, una d'elles és mexicana i l'impartirem també per tota Amèrica Llatina, així que serà en llengua castellana. Una última cosa, les dues primeres classes són gratuïtes, són en obert, perquè comprovis que realment és un enfocament, és un tema que t'interessa. A partir d'aquí, només les persones que estan inscrites podran seguir el curs, i el curs tindrà un cost de 35 euros. Tanmateix, si alguna persona necessita beca o fins i tot fer-lo gratuïtament, només ens ho ha de dir. El treball interior és massa important perquè els diners siguin un obstacle. Així que, si tu creus que experimentar la divinitat aquí i ara, a la teva vida quotidiana, com una cosa real, és quelcom que t'importa, és quelcom important per a tu, no dubtis a anar a danielgavarro.com, a clicar al bàner d'experimentar la divinitat aquí i ara i a inscriure't. Els diners no seran cap problema. Bé, doncs si el tema t'interessa, ens veiem ben aviat.